petits que són i com romanen! Ajudeu-me a triar-ne un que li agradi a la meva mare. On sóc jo? Què hi faig aquí? Aquest lloc no és pas on era ahir. És això el món? Jo vull la matriu. El paper de la paret és més lleig. Aquest món em fa plorar. Estic molla. Tinc fred. M'han de canviar. Aquest món és nou, molt nou per mi. Ai, el cap. Què passa aquí? No ho suporto. Jo tampoc. Tinc gana. Jo son. Estic enfadat. Però aquí puc moure els peus. No, m'han tallat el cordó. Doncs tu has tingut sort. Aquest món és massa gran i ple de porcs. És delirant. Sí. Aquest món és nou, molt nou per mi. Aquest món és ple de gas. Tu, com tu fas? Aquest món és nou, molt nou per mi. Prou! No es pot ni dormir aquí! Quin soroll que hi ha! Amb tant soroll se'm tallarà la llet! El menjar és molt rebó. Tenim un xef que és un as. Però si aquí no plores, no menges pas. Això no és problema per mi. Aquest món té massa llum. Tanqueu-la, nois, que ja em surt fum. És d'això del que tant parlen? Tot aquí és per jugar. Quin dia, tu, per recordar! Aquest món és nou, molt nou per mi. Que bonic! Aquest món és nou, molt nou per mi. I tant.